Sento una tristesa immensa. Tinc la plorera buida avui i la disfresso de cants de cols amb fulles verdes, però una ventada de gebre me'l deixa ben ple de pols. Sembla un cementiri de caps en rulos, ara. Un exèrcit de traficants de camuflatge, si bé t'hi fixes. Se sent una tristor com del gemec de les fustes que envellen l'hortet que no em vol donar viandes. El tros de terra on no hi deixo plantar ningú des de la tanca. I per això hi creix una fam desoladora que no em vol de males herbes. Una gana que no es veu car fa forat a dins la panxa. Sóc el sol infecundable, el bulb cap per avall de la ceba. Tinc la plorera buida avui i a dins el ventre només m'hi arrela un no res infinit.